Gràcies, presidenta. Molt honorable president. Senyor president, el setembre de 2014 aquest Parlament va aprovar una moció que parlava de transparència i lluita contra la corrupció. I aquesta moció aprovada en aquest Parlament, potser no li va agradar al seu govern, però es va aprovar per majoria, deia que el govern havia de personar-se amb el model processal més adequat en els processos judicials oberts per temes de corrupció política que afectessin a qualsevol càrrec públic i els ingressos i el patrimoni de la Generalitat. Senyor Mas, jo li pregunto per què, més de 6 mesos després, el seu govern no s'ha personat en el cas Innova, en el cas Mercuri, en el cas Pretori, en el cas Sant Pau, en el cas Pujol, en el cas ITV, en el cas Millet, en el cas Crespo. Senyor Mas, per què vostès no s'estan personant per perseguir la corrupció des de la Generalitat en els casos en quals molts d'ells estan immersos als seus càrrecs públics? La paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, em sembla que vostè mateix ho ha llegit, no? En el cas de que hi hagi lesions sobre els interessos patrimonials o econòmics de la Generalitat. No és el cas. En allà on hi poden haver lesions, els hi vaig dir ja fa bastants dies, l'Agència Tributària de Catalunya està actuant. En casos especialment rellevants on hi pot haver una lesió pel patrimoni de la Generalitat, l'Agència Tributària està actuant. Per tant, estem fent tot allò que toca perquè no hi hagi lesió en els interessos de la Generalitat. Té la paraula per repreguntar l'il·lustre senyor diputat. Miri, senyor president, ja va començar tot quan el senyor actual conseller de Justícia, llavors al Palau de la Música, quan vostès van arribar al govern, el primer que va fer és canviar l'escrit del Consorci del Palau i demanar que no s'imputessin al senyor Sàcar, al seu secretari de Finances, ni a Convergència Democràtica de Catalunya. Vostès van arribar al govern i el primer que van fer és intentar evitar la imputació dels seus càrrecs públics, del seu secretari de Finances, en el cas Palau. Vostè li pot dir avui als catalans que en el cas Palau no hi ha hagut pèrdua patrimonial pels catalans? Milions d'euros, senyor Mas, milions d'euros encara per determinar fins i tot. Vostès tenen la seu embargada precisament per 5,1 milions d'euros perquè hi ha perjudici patrimonial. Com pot dir que vostè no es persona en el cas Palau, per exemple? Com pot dir vostè que un ho fa quan hi ha un perjudici patrimonial que fins i tot vostès estan avalant amb la seva seu embargada, senyor Mas? Clar que hi ha perjudici patrimonial, el que passa és que perjudica Convergència i Unió. I jo el que vull és que no perjudiqui els catalans. Si el seu partit està immers en aquests casos, si el seu secretari de Finances està immers en aquests casos, si el president i expresident de la Generalitat i de Convergència i Unió, com el senyor Pujol, està immers en aquests casos, no és el nostre problema. Però hi ha un perjudici patrimonial pels catalans. I vostès, per una moció del Parlament de Catalunya que no fan ni cas, s'han de personar i defensar el patrimoni de la Generalitat, els interessos dels catalans i no els interessos dels càrrecs de Convergència. Per tant, senyor Mas, vostè fa moltes cimeres, moltes fotos, moltes declaracions, però la realitat és que vostè no es persona contra el seu propi partit. Vostè defensa els interessos dels casos de corrupció de Convergència i no defensa els interessos dels diners dels catalans. Per respondre-te la paraula, el molt honorable president. Sí, gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, el problema del seu plantejament és que vostè sempre parteix de premisses falses. Vostè fa grans afirmacions com si fossin veritat. I resulta que a partir d'aquestes grans afirmacions després treu grans conclusions que es deriven d'afirmacions que d'entrada són falses. Vostè diu, el govern, la Generalitat no s'ha personat en el cas del Palau de la Música. Mentida, senyor Rivera, està personat. Sí que ho està, perquè hi pot haver una lesió sobre els interessos patrimonials de la Generalitat. Li diré més, està personada en el cas del Palau de la Música en tota la seva extensió, també en el tema de l'hotel, perquè allà sí que hi va haver clarament una lesió patrimonial que ja es va demostrar en el seu moment que existia. I es va personant aquí i a tota la resta. Per tant, no parteixo d'una premissa falsa per arribar a conclusions que són les que a vostè finalment li interessen. I li torno a repetir, en el cas rellevant de la família Pujol, l'Agència Tributària de Catalunya ha actuat. No és que actuarà, no. Ja ha actuat. M'entén? I no digui que no, senyor Rivera, perquè que vostè parteixi de premisses falses no vol dir que haguem de partir tots els altres de premisses falses. Alguns intentem partir de premisses reals i de dir la veritat, i altres simplement de voler canviar la realitat a base de premisses falses. I li parlo de premisses falses amb un to de cordialitat i de molta educació.
La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Joan Herrera del grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies, presidenta. En primer lloc, una prèvia, perquè des d'Iniciativa i Esquerra Unida volem lamentar la sentència del Suprem d'ahir sobre els fets del Parlament. Després del recurs que vam presentar i que no vam compartir... Un moment, senyor... Perquè la lectura que fa la sentència és restrictiva entorn a les llibertats públiques, perquè no ajuda al prestigi de les institucions i perquè és totalment desproporcionada. Dit això, president, li vull fer una pregunta. I la pregunta és la següent. Està vostè d'acord en que en la matriculació a les escoles, només a les escoles anomenades d'alta complexitat, aquesta matriculació hagi d'anar acompanyada de l'informe mèdic o pediàtric, com ara l'han anomenat? Gràcies, presidenta. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Com que entenc que sobre la sentència no fa cap pregunta, simplement aprofita el temps per fer una valoració, em sembla que no estic obligat a respondre sobre això. No? La pregunta és sobre aquest informe pediàtric. Jo hi estic d'acord, el govern hi està d'acord. I el govern hi està d'acord perquè, a més, és un informe que no quedarà només en aquestes escoles. Comença per aquestes escoles i s'extendrà a tota la resta. Evidentment, vostès ara gesticularan dient que no, però aquesta és la pretensió que hi ha. Comença per aquestes escoles i continuarà per tota la resta. I després li ampliaré la resposta. Té la paraula per repreguntar l'il·lustre senyor diputat. President, li demano per aquest informe perquè no és un fet puntual en matèria d'educació. Miri, quan pares i mares en una iniciativa legislativa popular recollien signatures per aconseguir la igualtat d'oportunitats entre escola pública i concertada aconseguint la sisena hora, vostès van negar la recollida de signatures i el Constitucional els ha desautoritzat. No és que rebutgessin la proposta, és que no permetien la recollida. La democràcia, el dret a decidir, sembla que a temps parcial. Segon exemple, avui els estem demanant que es garanteixi per llei beques menjador en un moment d'urgència social, perquè els menjadors són el principal espai de garantia alimentària després de les dades que hem conegut ahir mateix de Càritas. I malgrat que s'augmenten les beques menjador, no arriben ni de bon tros a les 74.000 que vostès s'havien compromès en l'inici de legislatura. I ara, per acabar-ho d'adobar, el que fan és demanar un informe mèdic, començant per totes les escoles? No, només per les d'alta complexitat. Un informe mèdic, que és un estigma per l'alumne, un informe mèdic que no actua sobre la causa del problema, sinó el que fa és descriure la conseqüència. Un informe que estigmatitza la diferència, un informe que etiqueta a l'escola, un informe que és un reclam nefast per les famílies que s'han de matricular, un informe que és una expressió de la segregació escolar. I per això jo crec, president, que vostè el que hauria avui anunciar és que retiren la mesura fins que no es garanteixi totes les escoles. Perquè si no el que fan és assenyalar a determinades escoles. Que el que fan és lluitar contra la segregació amb més inversió pública i garantint que recuperen les plantilles del 2010 en un context que estan augmentant els alumnes. Que el que fan és invertir més en l'educació pública perquè aquesta és la millor estructura d'estat, la que té inversió pública. Per això li demano solemnament que retiri la mesura, que anuncia que la retira, mentre com a mínim... Senyor diputat... Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Herrera, anem a parlar de la sisena hora. La sisena hora, tal com estava dissenyada en aquell moment, no es podia sostenir. I què es va fer? Es va focalitzar la sisena hora en les escoles d'alta complexitat. És a dir, en el moment en què no es podia pagar tot, es van concentrar els recursos a on? Allà on es necessitaven més. Per part d'aquí, per part de les persones, en aquest cas per part dels nens i de les nenes, dels nois i de les noies. Aquesta va ser la realitat. Segon exemple, les beques menjador. Doncs miri, no n'hi ha hagut mai tantes com ara. Però sobretot una altra cosa, que vostès haurien de retenir bé, i això forma part dels acords a més pressupostaris de cada any, no? Han de retenir que per primera vegada en aquest país, ara, per part d'aquest govern, s'estan pagant beques menjador al 100%. És a dir, en allà on realment es necessita més. Quan hi ha escassetat de recursos, senyor Herrera, encara que vostè probablement aquest és un concepte que se li escapa,
quan hi ha escassetat de recursos o hi ha menys diners, s'han de concentrar els diners allà on més es necessiten. I on es necessiten més? En aquestes escoles d'alta complexitat, perquè formen part de la realitat social. Estic totalment d'acord amb vostè amb una afirmació que ha fet. Aquesta és la principal estructura del país o d'estat, digui-li com vulgui. Totalment cert, totalment d'acord. Si ho és, perquè darrere hi ha persones, i en aquest cas nens i nenes, o nois i noies, si ho és, hem de concentrar el màxim d'atenció en aquestes escoles, oi? Doncs escolti'm, el compaginar un informe pediàtric per saber quina és la problemàtica de cada una d'aquestes persones que tenen noms i cognoms és precisament un ajut per aconseguir què? Allò que ens preocupa a nosaltres, que evidentment, senyor Herrera, no és la segregació. És una cosa que se'n diu èxit escolar. I aquest govern, aquesta batalla, l'està guanyant. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'excel·lentíssima senyora Alicia Sánchez Camacho. Sisplau, senyors diputats. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor president, donat el moment d'inflexió que crec que estem vivint després d'aquests 3 anys de legislatura, en el que creiem que s'està produint una davallada del procés independentista, en el que vostès tenen una clara confusió en el full de ruta a seguir, li demanem des del Partit Popular, creu vostè que és el moment de reconduir el veritable full de ruta de Catalunya i dels catalans i centrar-lo en la recuperació econòmica, en les reformes importantíssimes, en les baixades d'impostos i en la creació d'ocupació, que crec que és el veritable full de ruta que estan demanant els catalans i les catalanes? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora Sánchez Camacho. Només una apreciació que espero que vostè compartirà, i és que això de si els processos davallen o no, si els corrents d'opinió davallen o no, etc., on es comprova és a les urnes. Tota la resta és faramalla. On es comprova és a les urnes. Fem una cosa, ja que es convocaran les eleccions aquest any, comptem els vots i comptem els diputats. I aleshores sabrem el resultat, no a través d'impressions, no a través de tertúlies, no a través d'enquestes, que són molt fàcils de fer i després aguanten el que aguanten, sinó a través de comptar una cosa que després és infal·lible, els vots. I si els comptem fins ara, els vots, en aquest Parlament hi ha majoria a favor del que s'està fent i a més aclaparadora en aquest moment. Per tant, estem legitimats per fer-ho. I segon, respecte als temes que vostè suposo que en diu del dia a dia, que tenen la màxima importància, doncs miri, Catalunya està traient els millors registres dintre de l'Estat espanyol, amb disminució d'atur, amb creació de contractes indefinits, amb rècord d'exportacions, amb rècord de captació de turisme estranger, amb grans esdeveniments on aconseguim ser capitals mundials per sobre de qualsevol altra ciutat de l'Estat espanyol, etc, etc. Per repreguntar té la paraula l'excel·lentíssima senyora diputada. Sí, senyor Mas, tot això que vostè ha dit des del punt de vista de l'avenç en el turisme, l'avenç en les exportacions, ha estat gràcies a la societat civil i al dinamisme del lideratge de les empreses i dels autònoms catalans i de l'agenda reformista del govern d'Espanya, perquè vostè no n'ha fet cap d'aquesta agenda reformista. De fet, portem 3 anys d'endarreriment d'aquestes reformes, per tant, no és gràcies a aquest gran govern business friendly que vostè havia d'encetar, perquè vostè només ha deixat malbaratament, endeutament i pujada d'impostos. Miri, senyor Mas, jo li dic, el dia 27 de setembre, si és que vostè fa les eleccions, que molts en tenim dubtes, i crec que molts a Catalunya, no solament el Partit Popular, no seran unes eleccions plebiscitàries, seran unes eleccions autonòmiques. Li demano que segueixi no confonent i enganyant els catalans, com va fer amb la llei de consultes, com va fer amb la convocatòria del 9-N, perquè no existeixen eleccions plebiscitàries ni referèndums. Per tant, senyor Mas, jo li proposo que treballem en positiu. Li proposo una proposta de baixada d'impostos a Catalunya, que reduïm el tram autonòmic per baixar els impostos als catalans en 5 trams, que baixem els tipus impositius, que fem deduccions a les famílies catalanes per lloguers, per famílies nombroses, que millorem la capacitat adquisitiva dels catalans. I li proposo, senyor Mas,
que es posi a reconduir la relació amb el govern d'Espanya, que es posi a renegociar un nou model de finançament, que es pot fer, que es millori la cartera de serveis, que es redueixi, que siguem capaços d'una millora de la unitat fiscal perquè els catalans tinguem un equilibri fiscal. Senyor Mas, ha arribat massa lluny amb un carreró sense sortida. En aquestes eleccions que vostè vol anar, resulta que li donen 30 diputats. Vostè creu que ha fet el millor negoci de la seva vida? Vostè creu que dependrà d'Esquerra i de la CUP? Pensi-s'ho millor, pensi en positiu, no només per vostè, sinó per al futur de tots els catalans. Pensi en la reconciliació i en la millora del poble de Catalunya. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Sánchez Camacho, i vostè es pensa que dependre de vostès és gaire millor? Em sembla que no. Per tant, això de les valoracions d'aquí, això de les valoracions d'aquí es depèn, doncs deixem-ho. President, un moment. President. Senyors diputats i diputades del Partit Popular. Ara ja no els hi toca parlar, per tant, escoltin. Deixem-ho pel dia de les eleccions, senyora Sánchez Camacho. Li dic també amb tota la claretat, no? Deixem-ho per després de les eleccions. Després comptarem vots. No comptarem impressions, i comptarem vots a tot arreu. Ara aquest diumenge es comptaran a Andalusia. A veure què passa, a veure el gran èxit de les polítiques del Partit Popular, les comprovarem aquest diumenge, en la comunitat més poblada de tot l'estat espanyol. Veurem si vostès ho fan molt bé, tot això. I aleshores comptarem vots. Respecte a la resta de temes, doncs miri, jo recordo que a finals de juliol de l'any passat li vaig deixar al president del govern espanyol 23 punts, no 3, no, 23, que no tenien res a veure ni amb la consulta, ni amb eleccions plebiscitàries, ni amb res de tot això. Que són aquelles coses que vostès diuen que els hi preocupen. Sap quantes coses s'han resolt en 10 mesos, o en 8 mesos, o en 9 mesos? Una. De 23, una. Aquest és el gran èxit del govern espanyol per parlar dels temes del dia a dia. I després ens diu, parlin del finançament. Però senyora Sánchez Camacho, si vostès estan incomplint la llei, que els obligava que aquest finançament existís des del gener del 2014, fa més d'un any que haurien d'haver estat en compliment d'aquesta llei. I se l'han passada pel clatell, senyora Sánchez Camacho. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Miquel Iceta del grup parlamentari socialista. Sí, gràcies, senyora presidenta. Senyor president, han aparegut recentment en els mitjans de comunicació notícies alarmants sobre el risc que implica la presència en el nostre país de nuclis jihadistes que podrien eventualment cometre atemptats. Les recents detencions que demostren l'eficàcia de les forces de seguretat i la informació que ens ha traslladat el conseller d'Interior i que agraïm sobre aquestes qüestions permeten afrontar aquest tema sense cap alarmisme. És per això, president, que li preguntem la seva opinió al respecte i precisions sobre el capteniment del govern en el terreny de la lluita contra el terrorisme i la seva prevenció. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, crec que el conseller d'Interior va fer en aquest terreny que vostè esmenta allò que toca fer amb un Parlament i amb un govern que es comporten amb serietat i amb responsabilitat, que és informar-los en privat de coses que en públic no es poden comentar, i no perquè s'hagin d'amagar, simplement és per un tema d'eficàcia en l'estratègia de la lluita, en la mesura que ens correspon a nosaltres, que és bàsicament a nivell de serveis d'informació, perquè com vostè sap perfectament, la lluita antiterrorista segueix sent encara avui una competència del govern central. Però evidentment nosaltres hi hem de col·laborar, i podem col·laborar, i tenim capacitat de saber coses, de seguir persones, de seguir moviments, etc, etc. Però algunes accions que se li deuen comentar a vostè, com vostè comprendrà, per raons d'eficàcia, no es poden comentar en públic. Per repreguntar-te la paraula, l'il·lustre senyor diputat. Gràcies, presidenta. President, agraïm la seva explicació, continguda explicació, i li oferim novament, com sempre, la nostra total col·laboració en l'esforç per lluitar i prevenir el terrorisme. En aquest sentit, volem manifestar la nostra convicció que els episodis d'islamofòbia són absolutament rebutjables i contraproduents, que la millor resposta a l'amenaça jihadista és l'esforç d'integració que tradicionalment ha desenvolupat la societat catalana i les seves institucions, Generalitat i Ajuntaments,
que cal així mateix dotar les forces de seguretat dels mitjans i del suport necessaris per fer front a aquesta amenaça, que les tasques d'intel·ligència, vigilància fronterera i cooperació internacional són crucials, que és absolutament necessari assegurar i enfortir la cooperació entre els diversos cossos i forces de seguretat que actuen a Catalunya, així com vostè ha dit, amb els serveis d'intel·ligència de l'Estat. En aquest sentit, president, volem manifestar-li la nostra preocupació pel fet que no s'hagi produït cap reunió de la Junta de Seguretat de Catalunya que vostè presideix des del 3 de març de 2009. No ho han considerat ni ho consideren ni convenient ni necessari. Vostè parlava de serietat, rigor i responsabilitat. En un tema com aquest, creiem que una mostra de serietat, rigor i responsabilitat seria demanar la convocatòria d'una Junta de Seguretat de Catalunya per abordar aquesta qüestió. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Certament la col·laboració existeix entre cossos de seguretat. Jo li vull agrair especialment que vostè doncs, també tingui aquesta actitud de col·laboració en temes d'aquesta sensibilitat que finalment ens afecten a tots. I voldria fer notar que en els temes doncs, de judici sobre determinades comunitats que tenim en el país en funció, per exemple, de les seves creences religioses o dels seus orígens, afortunadament estem en un país on el sentit general i el sentiment general i l'actitud general és de respecte molt gran. Fins i tot en el camp religiós, doncs, recordo que fa poques setmanes es va celebrar el 10è aniversari del grup de treball estable de les religions, on convien de manera perfectament harmònica moltes d'aquestes religions i clarament la religió, clarament l'islamisme en aquest cas, la religió musulmana, en el sentit doncs, de col·laborar amb totes les coses que s'estan fent en aquest país i a més d'una manera molt positiva. No? Sobre la Junta de Seguretat, vostè té raó. En circumstàncies normals s'hauria d'haver convocat i de manera regular. És exactament així. El problema, senyor Iceta, és que no estem en circumstàncies normals, perquè malgrat que hi ha aquesta col·laboració entre els cossos de seguretat de la Generalitat i de l'Estat, quan s'ha contactat amb els ministres de l'Interior per saber quina eficàcia podria tenir en termes de resolucions concretes i de resultats concrets aquestes juntes de seguretat, hem arribat a la conclusió de que no hauria tingut absolutament cap resultat. I això, certament, vostè està sorprès. És dramàtic, però desgraciadament és la realitat. La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula la il·lustre senyora Marta Rovira del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. President, és evident que el que hem anomenat entre tots procés doncs, continua endavant. Malgrat algunes dificultats les darreres setmanes, malgrat la major part, i ho veiem aquí, de formacions polítiques espanyoles, voldrien exactament el contrari del que vol una majoria de ciutadans del nostre país, malgrat hi ha interessos de vegades variats, d'origen incert, que el que fan és dubtar que el procés continuï endavant, i malgrat una certa gastronomia demoscòpica que el que fa és també intentar obstaculitzar doncs el que aquí vam dir clar el 9 de novembre, que és que existeix una majoria a favor d'aquest procés, a favor de votar, a favor del dret a decidir, a favor de la independència del nostre país. El procés continua endavant, diguem-ho clar. Cal senyora Rovira, esperi un moment, sisplau. Sí. Ja pot continuar. És precisament d'això del que parlava, de molt de soroll. I és per això que nosaltres ho hem de subratllar. El procés continua endavant. La prova d'això la tenim els últims dies. Tenim una data, que és el 27 de setembre, per votar definitivament sobre la independència. Tenim tres experts, tenim la col·laboració d'Esquerra Republicana cap al govern per ajudar a enfortir aquest procés perquè tiri endavant. I tenim des de divendres passat un preacord ampli, que encara volem que sigui més ampli, sobre l'anomenat també full de ruta. Malgrat les diferències ideològiques de les diferents formacions polítiques, és evident que cal i que ens hem de posar d'acord i que ens hem posat d'acord sobre com farem la independència. La meva pregunta inicial, president, és: oi que el procés segueix endavant? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies. Però esperi un moment, perquè avui em sembla que està tot una mica revolucionat. Gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, oi que no en té cap dubte? La paraula la diputada senyora Marta Rovira.
Sí. Si algun diputat no vol sentir la resposta, és molt lliure de sortir de l'hemicicle. I si no, callin, sisplau, i escoltin. Senyora Rovira. I és que en això estem absolutament d'acord. El procés ha de seguir endavant, perquè no hi ha cap motiu, no n'hi ha ni un, perquè no segueixi així. Els ciutadans de Catalunya tenim dret a decidir democràticament què volem ser com a poble, i la nostra feina és treballar, treballar i treballar, i en aquests mesos que fan falta fins al 27 de setembre, convèncer, convèncer i convèncer. I ho hem de fer per molts motius. Jo avui en porto un a dintre de molt especial. Hi ha molta gent en aquest país que ens deixa un llegat extraordinari de vides, de lluita per la llibertat d'aquest país, com el Joan Freixenet de Vic, que ens ha deixat recentment. I ho hem de fer també perquè creiem, com aquesta gent, que l'independència és l'oportunitat per posar fi als oligopolis, a la casta, a tot allò que impedeix construir la igualtat d'oportunitats, a tot allò que impedeix que la distribució de la riquesa sigui un fet a totes les capes de la societat. Volem ser com un país del nord d'Europa que té aquestes oportunitats de lluitar contra les desigualtats i de generar més oportunitats, i això es fa amb estructures d'estat. I també es fa dissenyant estructures d'estat que realment s'inspirin en igualtat d'oportunitats, en posar aquestes estructures d'estat al servei dels ciutadans. President, la pregunta és... Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Rovira, en tots els terrenys que vostè ha esmentat, en tots, s'hi està treballant intensament. I no d'ara, sinó des del començament en què es va constituir aquest Parlament, novembre del 2012, després de les eleccions, desembre del 2012, fa més de 2 anys. No hi ha hagut ni un sol moment en què des del govern, i entenc que també des del Parlament, no hi hagi hagut una feina d'alta intensitat i crec que, a més d'alta eficàcia, per anar construint tot aquest procés polític, o no construint, sinó acompanyant tot aquest procés polític que sorgeix d'una gran part de la societat catalana que s'ha expressat de diferents formes també en aquests darrers 2-3 anys. Per tant, crec que poden estar tots tranquils en aquest sentit. El govern no ha dubtat mai que aquest era el full de ruta, que aquest era el procés, que això és el que convé a Catalunya, que sobretot el que cal comptant vots és saber quina majoria hi ha i quina amplitud té aquesta majoria per saber el grau de solidesa i de possibilitats reals de tirar endavant com molts desitgem, i evidentment per preparar-nos en tot allò que es requereixi per donar el pas endavant en funció de l'opinió i de la decisió que prengui la ciutadania de Catalunya a les urnes. Entre d'altres coses, per això es convoquen les eleccions aquest any. Jo vull recordar que aquestes eleccions en circumstàncies normals no tocaven. Tocaven l'any que ve i a finals de l'any que ve. Si s'han tornat a avançar durant un any és perquè des del govern, i en aquest cas des de la meva pròpia responsabilitat, tenim clar que l'objectiu és que el poble de Catalunya es pronunciï a les urnes d'una manera definitiva i d'una manera decisiva, cosa que se'ns ha impedit fins ara fer-ho en circumstàncies i per procediments normals o normalitzats com amb altres parts de la pròpia Unió Europea, per exemple el cas d'Escòcia. Estem aquí. Per tant, fixin-se que fins al punt de convocar eleccions quan no toquen per calendari, aquest govern està prenent totes les decisions. No hi ha gaires governs que se l'hagin jugat tant en aquest terreny. Aquest se l'està jugant. I jo agraeixo que en aquest camí, que és un camí difícil i dolorós en molts sentits també, perquè està ple d'entrebancs, hi hagi prou suports explícits com perquè puguem seguir endavant. La darrera pregunta és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'il·lustre senyor Jordi Turull, del grup parlamentari de Convergència i Unió. Sí, moltes gràcies, presidenta. Molt honorable president, compartim totalment la necessitat de dedicar tots els esforços a la creació de les estructures d'estat i deixar el país a punt pel 27 de setembre per la decisió que pugui prendre el poble de Catalunya. Hi ha una cosa que seria allò de que el llegir no ens faci perdre l'escriure, en el sentit que també hem d'estar molt amatents al que una cosa que per ser habitual no l'hauríem de donar per normal, i és el cada cop més exagerat i desacomplexat procés de recentralització per part de l'Estat. Setmana darrere setmana hi ha un anunci, hi ha
una norma, hi ha una decisió que retalla o que escapça el nostre autogovern. Ja siguin normes, anuncis, decisions que suposen la pèrdua de capacitat de decisió legislativa, ja sigui decisions, anuncis o normes que suposen una disminució de la nostra autonomia financera, o ja siguin decisions, anuncis o normes que ens treguin facultats executives en molts àmbits. En aquesta escalada i espiral tan desacomplexada per part de l'Estat, nosaltres veiem que allà on ni s'hi atreveix a arribar al Tribunal Constitucional i arriba l'Estat per la via dels fets d'escapçar el nostre autogovern. La darrera novetat, cada ple n'hem de parlar, el darrer ple parlàvem de la impugnació de la llei d'exteriors, però aquesta vegada hi ha un tema que per nosaltres no és gens menor, i és tot el que es vol fer respecte al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, que és treure-li l'efectivitat jurídica total. Aquells que, com la cançó enfadosa, i abans vostè s'hi referia, president, diuen «ai, que complir la llei, ai, que complir la llei», doncs aquí, en aquest cas, l'article 68.5 de l'Estatut d'Autonomia se'l passen, com també molt bé ha dit, pel clatell. Aquest, insisteixo, no és un assumpte menor perquè permet manllevar el temps i el control de l'efectivitat jurídica de les normes que aprova aquest Parlament o que aprova aquest govern. És rellevar la institució de la Generalitat un paper merament poc transcendent. A l'estratègia habitual que veníem acostumats de retallar l'autogovern per dalt, ara s'hi suma la voluntat de desfalcar per baix les seves institucions. I tots sabem a què ens porta la suma d'ofec competencial, ofec econòmic i ofec institucional. És per tot això, president, que nosaltres li volem preguntar quin és el capteniment del seu govern davant d'aquesta espiral en tots els àmbits, en tots els sectors, en tots els fronts de recentralització per part de l'Estat. Moltes gràcies, president. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Turull, hi ha en aquest moment una autèntica operació, jo crec que perfectament calculada, de buidatge del concepte de l'autogovern. Una perfecta operació dissenyada per recentralitzar el poder en l'Estat central, oblidant-se de l'essència de la pròpia Constitució espanyola, que en els primers títols ja estipula que l'autonomia és un concepte perfectament definit. Aquesta autonomia s'està buidant, però no només a Catalunya, s'està buidant a tot arreu, també a Catalunya. No hi ha decisió a les Corts espanyoles, amb la majoria absoluta del Partit Popular, i per part del govern espanyol, moltes vegades, per cert, a través de decrets llei, que no vagi a desmuntar el concepte de l'autonomia o de l'autogovern. I alguns es sorprenen que després a Catalunya hi hagi les reaccions que hi hagi, que hi ha. I alguns es sorprenen que després, a diferència del que passava fa 5 o 6 o 7 anys enrere, hi hagi molta més persones amb sentiment independentista a Catalunya, i una part d'això és com a conseqüència d'aquesta falta de respecte en el concepte de l'autogovern i de l'autonomia, i que per la via dels fets hi ha aquest desmuntatge. Vostè n'ha citat un exemple. Arriben al punt en què volen deixar els diaris oficials propis com paper mullat o paper secundari. Només compta el BOE. Només volen que compti el BOE. Només volen que compti el Parlament espanyol, no aquest Parlament. Només volen que compti el govern espanyol, no aquest govern. Només volen que comptin les polítiques lingüístiques que es fan a nivell espanyol, no les que es facin en un Parlament com aquest o per part d'un govern com aquest. Només volen recentralitzar tota la política econòmica amb l'excusa de la crisi. Tot va en aquesta línia. I aleshores, evidentment, la reacció a Catalunya és la que és. Entre d'altres coses, perquè potser en altres territoris de l'Estat espanyol assisteixen de manera més impassible en aquest buidatge de l'autonomia. Però a Catalunya no. I això qualsevol governant espanyol ho hauria de tenir après com una lliçó històrica. Hi ha hagut dos constants del catalanisme durant més de 100 anys, per part de diferents partits polítics catalanistes. Col·laborar amb l'Estat espanyol per europeïtzar-lo, modernitzar-lo i democratitzar-lo, i al mateix temps treballar per al més grau alt possible d'autogovern a Catalunya. La primera part s'ha complert. Nosaltres hem complert. I quan dic nosaltres vull dir diferents formacions catalanistes. Però l'Estat espanyol en aquest moment incompleix greument un d'aquests dos vectors perquè ha decidit buidar l'autogovern.